Com de secundària. Jo crec una manera lúdica i motivadora de que coneguen i que d'una manera pràctica aquells coneixements que reben en classe teòrics van a tenir de manera pràctics. Per tant, des del que seria la visita astronàutica, mobles, bastant meteorits, tota una sèrie de parcel·les diferents de la ciència van a poder despalmar i gaudir-ne. Per tant, espero en aquest cas que es passa molt bé i, bueno, de nou, pues, a la vida al col·le és un projecte que ja porten de diversos anys, que també havíem fet també algunes cosetes, però més xocotetes, pues aquesta oferta que crec que és magnífica per als centres educatius. Molt bé. Bueno, Nacho, ha canviat això, no? Molt més gran, més atractiu, molt més visual. Sí, la nostra proposta, com diu Lina, responsable del Departament d'Educació de l'Ajuntament de Gandia, i que efectivament puc confirmar que des de fa temps, no ara, té una sensibilitat molt important a l'hora de prendre iniciatives per a l'educació, és simplement motivar i contribuir a la cultura científica dels xiquets, i la millor manera és fer-ho il·lusió, despertar aquesta il·lusió que tenen els xiquets. Entonces, estem aconseguint-lo perquè els mateixos professors ens feliciten quan acaba l'activitat. Això és per a nosaltres molt important i és motiu de satisfacció, i el que fem és simplement aquesta cultura científica intentar que desperten dins els xiquets, no? Com en aquestes activitats que estem portant a tots els centres escolars, 23 centres escolars que dia tras dia estan venint a ser ciència al col·le i simplement treballant. Per als xiquets és com una classe però molt diferent i molt més divertida. Sí, molt més divertida. De fet, jo crec que a vegades un exemple és important per a retratar una història, no? I jo me dono compte quan estic fent de monitorió o els meus companys estan fent de monitors que molts xiquets la cara que fan ja te sents pagat perquè te dones compte que hi ha coses que potser ells no sentien una afició per la ciència i per coses del món, no? I la cara que fan te dones compte que els interessa, que els agrada i que probablement estàs ficant un granet d'arena en què ells s'involucren en carreres que evidentment tots els que estudien són importants per a temes professionals, empresarials i per estar en una societat competitiva. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.